entre hombres y mujeres en este deporte tan participativo como es el ciclismo. Por último, porque como somos muchos los intervinientes, y yo creo que es mejor que nos escuchéis a ellos, que a mí me vais a ver mucho. Por último, solo me queda felicitar a la Federación de Ciclismo en la Comunidad Valenciana por la excelente organización que un año más lleva a cabo y desear toda la suerte del mundo a todos los participantes. Y bueno, tiene la palabra el presidente de la Federación de Ciclismo, don Amadeu Ormus. Sí, hola, bon dia. Bueno, disculpeme, parlaré en valencià que m'expressi un poc millor que en castellà i no sé més. En primer lloc vull donar les gràcies a tots els que fan possible que estem així ara, que és a la Diputació de València, a Isabel García, diputada de Ports, a l'Ajuntament de València, a l'Ajuntament de Gandia, Olocau, Nàquera i Montcà, que sense la seva ajuda no podien fer esto, i sobretot als clubs locals de cada poble, que és la Penya Ciclista Montcadense, la Penya Ciclista Beniopa, el Biciclub València i Salvador Tomàs, que és el que ens treu una mà en Nàquera. També vull fer públic que esto, a més de la Diputació i el que ens fem els ajuntaments i els clubs, és possible gràcies al Cool Bike, unes empreses que Cool Bike, Proemisa, Coca-Cola, ULB, Seguros Aon, Salar, Torrenaut, Ginestar, Café 4 i Caixa Popular, que s'ha incorporat a col·laborar amb nosaltres i està fent molt bé. I també la veritat és que si no fos per l'agrupació de tràfic no calia que estiguem així, perquè no podíem fer res, si no fos per ells no podíem estar així. Com deia Isabel, farem una volta de fèmines, que és la primera volta de fèmines que s'ha fet en la Comunitat Valenciana, i és fa una etapa en el País Basco i l'estem fent nosaltres, que ha estat un èxit, i l'any que ve espero poder-la repetir. I en quant a la participació, me reitero donar-li gràcies a tots i sobretot a la gent que ve a col·laborar perquè li agrada el ciclisme, perquè ve així, s'ho passem bé, i la gent que treballa a la federació, que sense ells la veritat és que seria un tot difícil fer tot això. En quant a la participació, este any hi ha 24 equipos, que hi ha equipos, està la majoria d'Espanya, tots de la Comunitat Valenciana, y están, pues mira, de Holanda, Bélgica, un equipo de África, Portugal, de Japón, de Francia, vienen equipos de Cantabria, del País Vasco, Cataluña, Madrid, Galícia, y si no ha vingut algun equip més que no podien córrer 3 més és per el tema econòmic. Si haurien tingut més diners, esto no pot guanyar diners, és per invertir-ho en el ciclisme. En quant a les etapes, han hagut unes varietats respecte a l'any passat. La primera etapa és de València, acaba en el dia, que l'any passat era més planeta, ara pugem molt de Valls, que serà una etapa molt entretenuda, dos models, que té 10 quilòmetres, 110 quilòmetres, i la veritat és que, bueno, en això estem a veure si es ve i podem anar per un dia a 3 anys. La segona etapa és Olocau, que diguem que és la reina de la Boca, perquè pugem primer peguem una boteta de Llíria a Olocau, a Marines, Llíria, venen, passen per Olocau, pugem No, Pico aquí al segon. Primer Vale, ha guanyat una carrera allí, no me'n recordo. No, passen per allà. No, el club és de tots. Sí, el primer cop que hi ha l'altre de Chirivilla. I després de Coronel Estou en Portamenta n'hi ha 44 quilòmetres, que és un poc arriesgat perquè hi ha molta diferència dels corredors que tenen molt d'opinió uns altres i dona una miqueta de por que entre fora de control, però bueno, els directors que estan de per ahí faran que no tenen fora de control per evitar gastos inútils. La tercera etapa serà la de Nàquera, que s'ha recorregut sempre, que és una etapa, com diuen els corredors, prestosa, però és molt bonica de veure, perquè passa cada volta per Nàquera, és espectacular, on hi ha un tramo són les pujades i baixades, i que és l'última etapa en Montcà, que és un circuit que si tinguérem un carretge més ja seria ideal, se podria fer allà un mundial, però sempre va molta gent, coincideixen les festes de Lleida i Montcà, però aquest any han tingut que adelantar la volta una setmana perquè com està la volta a Espanya per així, ens se mitja protagonisme i els diners. Ojalá també que ve se pueden separar i
i que puguem recibir més ajuda per fer això. I en això estem esperant que isca tot bé, i a veure si l'any que ve podem repetir en la volta est, és a dir, la 7ª edició, la segona de Fèmines. També este any farem el Campeonato de España de Pista de Cadetes Juvenils Xics i Xiques en el Velódromo, i el dia 6, 7 i 8 d'enero farem el Campeonato de España de Ciclocross, que correran sobre 800 participants entre xics i xiques ahí en el Parque Cabecera de la Ciutat Valenciana. Tot és possible gràcies a que col·laboreu i als ajuntaments, a la Diputació i a la Generalitat, i en això estem. Dependem amb un peu d'ells per poder fer aquestes coses. Gràcies a tots. De las policías locales de los ayuntamientos por los que va a discurrir la prueba, y bueno, pues esperemos que salga igual de bien que estos años anteriores. Nuestro personal está muy motivado y pondrá todo su esfuerzo y dedicación para que salga lo mejor posible. Y poco más, desearles lo mejor a los corredores, que no haya ningún percance, ninguna caída como hemos visto en la Vuelta Ciclista a España, que este año está habiendo unas cuantas, y esperemos que aquí crucemos los dedos, que no haya ninguna y que discurra lo mejor y que gane el mejor. Así que Guardia Civil, como siempre, a disposición de la sociedad y del deporte, fomentando pues, que un deporte tan querido en esta Comunidad Valenciana pues, siga teniendo éxito y que esta prueba pueda seguir celebrándose con éxito muchos años más. Gracias. Li posa una gran passió. És fàcil treballar i treballar amb ell perquè contagia aquesta emoció de l'esport, dels esportistes i del ciclisme. També a tots els patrocinadors i col·laboradors que són essencials en aquests esdeveniments esportius, perquè les federacions o l'administració pública sola no pot donar impuls en exclusiva a aquests esdeveniments. Després, posar en valor també en aquesta nova etapa i en aquesta nova manera de governar l'esforç que fem totes les administracions, i aquest és un clar exemple, un només, del treball conjunt, Diputació, Generalitat i Ajuntaments. Estem ahí per a treballar en favor de l'esport, per millorar i posar-lo en valor, perquè l'esport transmet valor i és important també que cada una de les ciutats i dels nostres pobles posem aquest esforç especial en donar-li vitalitat i impulsar als esportistes que tenim cadascú, sobretot aquells que estan en el nostre territori, que tinguin aquesta oportunitat per a millorar. I el ciclisme és una bona prova, el ciclisme té un arraigo important a la nostra comunitat i els esdeveniments esportius en aquesta matèria tots sabem que són fonamentals. Després, dir que per a tots els ajuntaments que participen en aquest recorregut és important que les proves transcorrisquen per les nostres terres, per la nostra orografia, perquè posa en valor els nostres territoris, apropa també als veïns i veïnes a aquest esdeveniment esportiu i també és una oportunitat per a millorar el coneixement dels nostres pobles i ciutats i també fomentar el turisme en les nostres terres, que és important donar també aquest suport. Dir que per segona vegada, ja va ocórrer l'any passat quan es van incorporar al govern de la ciutat de València, Amadeu i la federació insistien en que aquest esdeveniment esportiu començara a la plaça de l'Ajuntament de la ciutat i ahí vam estar per donar-li tot aquest valor, per col·locar-lo al centre de la ciutat i enguany començarem també des de la plaça de l'Ajuntament en un recorregut a través de distints llocs de la ciutat i des d'ahí anirem a Gandia, a Olocau, a Nàquera i acabarem en Montcada. Moltes gràcies a la federació i a tots els participants per aquest treball en nom de tots els ajuntaments i, com no podia ser d'altra manera, enhorabona a tots els esportistes que participen, molta sort i bé, que continuem treballant junts per a millorar l'esport a la nostra terra. Moltes gràcies. Sembla que els protagonistes siguin les institucions, però no és cert. El protagonisme realment el té la federació i és la pròpia prova i la tindran, evidentment, a partir de dijous els corredors i jo suposo que potser els mitjans tindran algun interès en alguna pregunta tècnica o això que li podrien fer a Amadeu, però efectivament la Generalitat ha d'estar al costat d'aquest tipus de proves esportives, a més en una presentació com esta, fonamentalment quasi que per aprofitar l'oportunitat per a donar les gràcies. En principi, agrair a la Federació Valenciana de Ciclisme la seva organització,
Agrair també, evidentment, als ajuntaments que han volgut col·laborar i que han donat suport, per tant, institucional i econòmic, que és important, a la prova. Evidentment, a la sponsorització de les distintes cases comercials o empreses i sobretot també a la Diputació de València, sense la col·laboració de la qual molts d'aquests esdeveniments esportius serien pràcticament impossibles. I ho hem de fer, i aquest reconeixement també públic. Com s'ha dit, efectivament, tots coneixem l'afició o la passió, diria jo, per la bicicleta dels valencians, des d'una perspectiva lúdica o amateur, però que això té també després un reflex molt clar en la vessant competitiva. La nostra federació és una de les que més èxits aconsegueix en cada edició dels campionats d'Espanya, com per exemple els recents campionats escolars, on vam tindre una participació destacadíssima que ens ompli d'orgull, i aquest prestigi ens possibilita efectivament després organitzar proves com esta, una prova sub-23 amb la participació d'equips de pràcticament tots els llocs del territori espanyol i 6 equips estrangers que li donen evidentment aquesta quota de qualitat absolutament indiscutible. Per tant, tornar a agrair a tots els que participeu i evidentment animar també públicament a que s'acoste la gent en qualsevol d'aquests 4 dies, a més com a preludi a l'imminent pas posterior per terres valencianes de la Vuelta, de manera que anem a tindre 2 setmanes de ciclisme així al País Valencià realment meravellós. Gràcies. Muy bien, ¿alguna pregunta? Aprovechar ahora.